Benvinguts a ICRA, un lloc on la recerca sobre l'aigua connecta persones, idees i té un impacte en el món real. Aquí, la ciència va més enllà del laboratori. Treballem junts per entendre i millorar el cicle de l'aigua, des dels ecosistemes fins a la salut humana i la sostenibilitat. No només t'estàs unint a un centre de recerca, t'estàs convertint en part d'una comunitat internacional i interdisciplinària. L'ICRA es troba a Catalunya, una terra amb cultura, identitat i llengua pròpia. Un lloc on la vida passa tant dins com fora del laboratori. El català forma part de la vida quotidiana aquí. El sentiràs a l'oficina, als carrers, a les converses. Entendre-ho pot ajudar-te a sentir-te més connectat amb la gent, amb la cultura, amb el teu nou entorn. Per això, t'oferim suport per aprendre-ho al teu propi ritme. En col·laboració amb UDG Llengües oferim una gamma de cursos de català des de nivells inicials, A1, A2, fins a nivells intermedis, B1, B2. També tindreu l'oportunitat de practicar el català en un entorn més informal a través d'activitats d'intercanvi lingüístic. Perquè la integració no és només qüestió de treball, es tracta de sentir-se part del lloc on vius i investigues. Benvingut a ICRA. Benvingut al teu nou viatge.